Honorable senyor Artur Mas, del grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula per formular la següent pregunta. Gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, crec que és inevitable que parlem avui de com va transcórrer la jornada electoral i concretament de la participació. Se n'ha parlat abans per part d'altres intervinents. Per part meva, voldria fer una cosa que no acostumem a fer, però que em sembla que cal fer-la, i és agrair a totes les persones que el diumenge passat van anar a votar. Es parla molt de l'abstenció, jo també en parlaré, però també és veritat que hi va haver centenars de milers de persones en el nostre país que van anar a votar. I van exercir un dret legal, certament, però també van complir un deure cívic. I em sembla que això val la pena recordar-ho, perquè és una forma també de reforçar la qualitat democràtica del nostre sistema, reconèixer això. Ara bé, l'abstenció és un fet evident. Jo no cometré l'error de convertir en el govern de la Generalitat i a vostè en l'únic responsable de l'alta abstenció. Però, de tota manera, vostès són el govern i vostè és el president i, per tant, alguna responsabilitat hi deuen tenir. Jo crec que la principal, és una opinió nostra, no? Però, en tot cas, segurament no l'única, però sí la principal. Aleshores, jo he escoltat algunes respostes avui per part seva. Crec que no és bo minimitzar això. Vostè ha parlat de fer convenis amb les universitats. Em deixa perplexa. Perquè, escolti'm, quan un president de la Generalitat s'enfronta a un clima abstencionista en un país, ha de fer alguna cosa més que convenis amb la universitat. I aleshores la meva pregunta és molt concreta. Com pensa vostè liderar amb les demés formacions polítiques aquest procés de recuperació de confiança per part de la gent en el nostre sistema?